Quan parlem de comerç, parlem de proximitat, parlem de la importància de conèixer els teus gustos, parlem de ese, totes les persones que han estat treballant dia a dia, sobretot en aquesta pandèmia, darrere de cada mostrador perquè no ens faltara de res. Però és que, a més, quan parlem de comerç, també parlem d'organització i parlem de tota una sèrie de persones que estan treballant per a promocionar-lo. Concretament, avui estem en Muro per a parlar a la seva associació amb, i tenim així a la presidenta i la vocal, amb Ali i amb Mila. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre-nos. A tu. Bueno, és un plaer per a mi estar en Muro avui, conèixer-vos i parlar d'una qüestió importantíssima, com és el comerç. Jo sé que esteu treballant moltíssim, però m'agradaria que ens explicàreu per què és important confiar en el comerç local. Pues bueno, la veritat és que és un comerç que el tens al costat de ta casa, que no tens que desplaçar-te ni mucho menos fora de ta casa. Que si no cuidem el comerç, realment el que passarà és que se'n tindran que eixir fora del poble a comprar. I tots seran inconvenients. El comerç més pròxim el coneix, t'ajuda, el demana el que faci falta. Si és que només falta que es pillem el braç. Coneixem els gustos, que és important, que quan entres per la porta ja sàpies, una, coneguen el nom del client i la clienta, que això és important, i els gustos, i més o menys el que vol demanar. No, i la veritat és que tens aquest carinyo, perquè la gent la coneix, es preguntes com està, vull dir que són persones que estan al teu costat de ta casa, entonces en realitat es vols. I ells el notes quan entren al comerç i el saluden i veus que bon dia i que veus que van a comprar-te perquè volen que el poble de Muro no desaparegui el comerç. És que es nota inclús en la gent jove. Ens ha passat perquè la gent jove tendeix a comprar molt per internet. Però hi ha gent jove que inclús en el confinament venia a comprar i em deia no, et vull comprar a tu. Perquè vull, no ho tens, m'ho demanes, no passa res, jo m'espere. El que no vull és comprar-ho per internet, no vull que desaparegui d'ací. Això t'omple el cor, la veritat. La veritat és que sí, és un missatge magnífic, però pel fet, a més, també, que una, la gent jove, que està acostumada a comprar per internet, però que crega i sàpiga la importància d'aquest comerç, que és una xarxa familiar, una xarxa que ompli de vida cases i carrers, evidentment, i que, bueno, que confie. És important, aquesta confiança, perquè, sobretot, crec que ha hagut un abans i un després de la pandèmia. Sí, sí, la veritat és que sí. La gent està molt conscienciada, la gent, no sé, està més oberta a comprar en el poble. Jo ho sento així, no sé si m'hi la pensaré. No, jo també, jo no noto res en aquest aspecte. O sigui, la gent està venint, està portant-se molt bé, perquè teníem així un poquet de susto per el comportament i de categoria. S'esperen fora, darrere d'un o l'altre. Molt bo també, perquè antes tots en una pressa, en un... La olla sempre la tenien. Hem reflexionat, La I ara és una meravella, la gent. Molt bé, a mi m'agrada molt aixina. O sea, jo crec que ens ha fet canviar un poquet, pensar un poquet. En els demés i en tots, i sobretot en l'esperit de donar-nos suport uns als altres i conèixer aquesta importància que el comerç local ha fet sempre, el que passa que ara ens hem donat compte perquè la vida ens ha fet veure. Els comerços, bueno... Vos heu tingut que adaptar i reinventar moltíssim, no? I no ha sigut cap problema. Claro, o sea, problema ningún. Han fet el que ens han demanat. O sea, que si feia falta pantalla, pantalla. Feia falta mascareta, mascareta. Feia falta gel, el que fos falta. I si fa falta portar... Jo, per exemple, el meu comerç, que és una floristeria, pues, què fa falta? Portar-li-ho al client? Vaig. A l'hora que siga. No hi ha ningú problema. No ho tinc. Vaig i ho porte. No hi ha ningú problema. Atenent personalment les necessitats. Que justament te tinc així en front mateixa, no pot baixar les escales perquè no té bé les cames, en tira una bolseta en una corrioleta i li poses diaris tots els matins. Inclús en repartir premsa, revistes, s'ha dut material escolar, inclús gent que ara actualment està confinat, ens ha tocat per telèfon i m'ha dit, escolta, dus-me material, algun joc, alguna cosa, perquè els xiquets es tinc en casa i no sé què fer. Llavors ho has dut a casa. I realment això t'ompli perquè dius, ostres, ha pensat en mi, no ha tocat a Amazon. No, això és important. Aunque es gasta molt, però... Bueno, clar, a veure, si en esta vida tenim opció de tot, però hem de recapacitar i confiar en que són negocis de persones que estan atenent-nos i a veure... N'hi ha serveis que podran ser comparables, però n'hi ha altres que són incomparables. I és aquest tracte o aquesta... Ese puntet, no, de coneixement, de saber que si vaig millor a les 10,
O si no t'agarre, torna a vindre, sí, o torna a anar. Sí. I si sé que a tu et ve millor a les 12, doncs aniré a les 12. Això no, tot és, això no passa així en les altres plataformes. Sí, va, ni mucho menos. Però això, vull dir, és bona, aquesta confiança. I jo he parlat d'aquest comerç, hem parlat de les seues virtuts, que en són moltes, aquesta vida que li dona al poble, que és important, perquè si no es quedaran els pobles deserts, i jo també vull reivindicar el vostre treball. El vostre treball és important. Aquest treball d'estar al darrere d'una associació per a promoure, per a promoure, per a que la gent no es canse, per a dinamitzar. I sé que feu un treball incansable. Conteu-nos un poc d'aquest treball, com esteu, perquè sé que per a Nadal no pareu, no pareu en tot l'any, però per a Nadal també continuem treballant. Sí, la veritat és que ara nosaltres realment s'hem ajuntat més que mai. Normalment s'ajuntem més espaiet, però ara ja, uf, quan fa falta. Clar. Perquè necessitem, com aquí diu, traure avant tot el que era el del Covid, informar els associats, proporcionar-los coses, com ha sigut dispensadors de gel, ha sigut mascaretes, que nosaltres les duem ara a posar, és de lo que són empreses de Muro. També busquem intentar-ho traure de lo que era el poble de Muro. Si hi havia opció, no buscàvem fora. Si no hi havia més opció, doncs això ja era altra cosa. I la veritat és que buscar campanyes, com la de Nadal, que mira tu per contar. Sí, la de Nadal, comptes, per exemple... que ja està més. La de Nadal, per exemple, doncs, bueno, han fet unes targetetes, un rasca-rasca que diem, i la gent per cada compra que ve fa un rasca. Mm. Han fet... Quants premis n'hi han de 25? De 25 n'hi han 4... No, de 25 n'hi han 74. 74, sí. Són 74 de 25. Bueno, pues sí, està bé, està molt bé. I molt bé també perquè tots, tot el comerç tenim 25 euros. Clar. O sigui que tots tenim un premi. Això està bé. Que està molt bé. Vages on vages, tots tenim un premi. Després tenim... 4 premis de 50 euros i després 10 carros de compra, buits, per mare, suport. Però quanta cosa! Buits, perquè hi ha hagut gent que ha dit, però què estan? A tope, jo dic, no, no, estan buits, però són xulíssims. Claro. Entonces, també són premis pues, per la gent que ve. També fan falta, eh? Que, claro carros, que sí. Dic jo. I després, pues, bueno, la promoció que volem fer també és lo del Pare Noel, no? Ho fem? Sí. Ai, sí, conteu-me. A veure, a mi m'heu de contar tot perquè jo he de vindre a Muro, jo m'he d'interessar i jo necessito saber-ho tot. Sabem que està tot ni encara pensant-se i que, sí, bueno, sí, sí, quan sí, es siga, però això ho confirmaran perquè ara m'ho explicareu també on vos pot la gent seguir. Ara m'expliqueu lo del Pare Noel i a la gent on pot saber-ho. Digue-me, qui m'ho explica? Pues bueno, espera't un moment, és que encara no ho tenim... Sí, ni encara no està embastat del tot. Sí, vale. Sí, està en l'aire. Però tenim, mateixa tenim el Som de Muro, sí, no? Sí, sí. Quin més tenim? Som de Muro? Sí, què? Som de Muro. O sea, la campanya que tenim, el Facebook. Ah, sí, sí, sí. Comerç de Muro també, eh? Fem de Muro, Muro i Comerç sí, també. Mare, en teniu molts, no? Sí. Sí, n'hi ha un altre que ara no... Jo crec que aquests tres. No bueno, a partir d'aixòs tres és en els que vos sí, poden seguir. Sí. Ahir aixiran totes les campanyes, entre les que estàvem parlant de la del Pare Noel i tot això també. També tenim el nostre Facebook i es manegem. Bueno, això també si es fiquen en la pàgina i ja també ho estaran tots, no? I després en la pàgina de l'Ajuntament també anem a fer-ho. Mare, pues, la veritat és que no n'hi ha excusa ninguna per a no seguir-los. I perquè està per tots els costats. I jo sí que voldria, per acabar, si vos sembla, per què és important associar-se? Per què la gent del comerç té que estar associat? Perquè si estem tots junts, és que tenim més força, units, tenim més força. L'estar units sempre és millor que estar uns sols. Tens apoyo el que pugui ser en qualsevol problema que puguis tindre en el teu comerç, tens apoyo nostre. En les campanyes, en mil coses, inclús plantejar coses que tu vulguis llançar, es diu a l'associació i sempre poden respaldar-te. Perquè una associació sempre és una unió de tots els comerços i realment no està soles. És que una persona quan està soles no pot fer res. Això. I quan està unit sempre té a qui pot apoyar-lo, sempre pot mirar què podem fer, que inclús l'associació canvia cada 4 anys. Mm. Entonces, tota la gent que entra dins de l'associació realment sap realment el que està fent-se, perquè a vegades hi ha gent que no ha entrat i no sap de què va. Però quan entres el dones compte de la feina que hi ha darrere. Mm. Hi ha molta feina que no es veu, clar, però que realment pues, hi ha molta, moltíssima. Doncs moltíssimes gràcies de veres pel vostre treball, per aquest missatge d'unió, per aquest missatge d'esperança, no? També de confiança i de treball, que és important també,
I, bueno, esperar que vagin molt bé les campanyes i reivindicar. Jo m'he vingut avui a Muro, vinguem, sabent que n'hi ha coses meravelloses, persones meravelloses, que els atendran de primera. Nosaltres continuarem coneixent tot i ja veuran tot el que hem fire, ja veuran, ja veuran. Bueno, moltíssimes gràcies, de veres. A vosaltres. A vosaltres. La importància de la reivindicació també de la promoció i del suport del comerç local també té una part en l'administració pública. Per això se n'hem vingut a parlar amb Aida Martínez, regidora de Promoció Econòmica, Turisme. Bueno, Aida, un plaer de nou retrobar-nos així en la plaça del Magem. Sempre és un goig, la veritat. El plaer és nostre, de que pugueu vindre i estar amb nosaltres avui. La veritat és que estem descobrint el comerç de Muro, descobrint-lo a tots els espectadors i espectadores, però també aquesta part és important de reivindicació també d'aquest suport institucional, no? Per a l'Ajuntament de Muro i la teua regidoria és important donar suport a aquest comerç local? Evidentment, i més en aquest any. Jo crec que l'Ajuntament ha d'estar al costat del comerç per al que necessiten, i crec que el més important és que caminem junts i tot el que puguem ajudar, pues donar-ho a ells. Quines són les propostes que s'han treballat? Perquè sé que heu treballat de valent tant des de març fins a l'actualitat, i abans, però com has dit, en aquesta situació especial s'ha intensificat. Quines són les línies que heu anat triant? Sempre hem treballat en conjunt, val? Sempre hi ha hagut línies que va al comerç i hem apostat per ells. És una associació que treballa molt i que aporta moltes idees i moltes activitats. Però un guany, evidentment, han tingut que ha sigut un de... El comerç ha estat molt limitat per aquesta pandèmia i és afectat. I, bueno, hem treballat molt, però des del principi de la pandèmia hi ha amb repartiment de mascaretes, de pantalles, intentar equipar-los perquè ells eren la primera línia, sobretot en el comerç d'aliments. I hem començat en això també durant la pandèmia, a veure la massificació que estaven tenint els supermercats i les grans superfícies, doncs des de l'Ajuntament, des de la regidoria, vam intentar fer una llista en tot el comerç local, amb horaris, telèfons i tot el que estava obert. I la logística de l'Ajuntament ho vam repartir a tot el municipi i el municipi va saber que, ostres, també està el comerç local. Entonces, clar, ho van notar molt, perquè van dir, ostres, doncs en vez d'anar-me'n a la gran superfície, vaig al comerç, vaig al mercat. Per exemple, el mercat va notar molt les ventes, perquè la gent va canviar un poc el xip, no? I després, més avant, ja es vam assentar i vam veure el tema d'ajudes econòmiques, ja. Vam poder treure dos ajudes de 60.000 euros en un total de 120.000 euros, més la de Diputació, que també la van gestionar. I bueno, això és en l'àmbit més econòmic. I ara ja, més que a Nadal, doncs els hem ajudat a la promoció, a una campanya de sensibilització en vídeos promocionals en els que ixen ells fan d'actors, no? També. Són els protagonistes. Sí, i els hem ajudat en ixa logística, també. Bueno, important, com veuen, aquest suport institucional per part de l'Ajuntament. Jo voldria preguntar-te, bueno, hem vist que la gent sí que s'ha implicat, hem parlat amb el comerç, amb l'associació i amb comerciants, i la gent sí que ha fet aquesta inflexió, no?, de confiar en el comerç local, més que estava fent, no?, per aquest tracte, perquè també ens dona vida als nostres carrers. Si desapareguera el comerç local, desapareixeria tota aquesta vida. Important aquesta reivindicació i aquestes ajudes per a donar-li suport. En aquest moment, missatge, perquè a mi m'agrada els missatges positius, 2021 i el Nadal, que el tenim ja sí. Per què és especial el Nadal en Muro? Per què? Conta'ns, Aida, per què? El Nadal és una època especial en tots els municipis, això ja. Però en Muro, per el que dic, el comerç s'implica moltíssim. És una campanya molt, molt forta. Per exemple, també tenim el concurs d'aparadors, en el que donem 500 euros al guanyador, 300 al subcampió, i després donem 5 accessis, també 150, i vegem que el comerç s'implica moltíssim. O sigui, el comerç li encanta el Nadal, i si ara podem visitar alguns aparadors i veure'ls, sí, veuràs que estan preciosos. Per això el dic que és una època especial perquè també fan moltes activitats, com també faran un Pare Noel, que volen fer, Bueno, complint les normatives i si... Si ens diuen al final que sí que es pot fer i complint les mesures, la idea és fer-lo. Falta concretar encara
dia, concretar un poquet tot. Tot això arribarà a les plataformes, jo ho anunciem, també a l'Ajuntament el poden seguir a través de les diferents plataformes de les xarxes socials també, i ahí està tota la informació, no tenen excusa de no vindre a Muro. Això, i per això que és un, el Nadal és molt important en Muro. Intercomarcal Televisió, per a tu, per a tots.